Agrair, en primer lloc, l'assistència als membres de la Corporació Municipal, així com a totes i cadascuna de les assistents. Un cop més, ens trobem aquí per celebrar Santa Àgueda, patrona de totes les dones. I és per això que us donem la benvinguda a l'inici del que serà la nostra festa. Des del col·lectiu us hem preparat un seguit d'actes que esperem que siguin del vostre agrat i que ho passeu molt bé i disfruteu moltíssim. Així és el nostre desig. En primer lloc, la presidenta del col·lectiu, la senyora Luisa Gimeno, ens adreçarà unes paraules. Luisa, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Senyor alcalde en funcions, senyors regidors, senyora pregonera, senyora alcaldessa i regidores de la Festa de Santa Àgueda. A tots, agrair-vos la vostra assistència. Les tradicions són la identitat d'un poble. La Festa de Santa Àgueda ja s'ha convertit en tradició. I tot això ha sigut possible gràcies a totes les sòcies que formen part d'aquesta entitat. El col·lectiu som totes. Al llarg d'aquests 29 anys han estat moltes les dones que han passat per la junta del col·lectiu. I desitgem que les noves generacions s'impliquin perquè tingui continuïtat. Tenim que valorar la tasca realitzada fins ara, que afortunadament no és poca. Sense el recolzament de l'Ajuntament i de tots vosaltres no hagués sigut possible. Seguirem aquest camí amb il·lusió. Il·lusió con la que viurem amb aquesta data, gaudint de la nostra festa. Esperem seguir comptant amb la vostra col·laboració i us desitgem molt bona festa. Gràcies, Luisa. Ara serà l'alcalde en funcions, Josep Jaumot, qui ens dirigirà també unes paraules. Bona tarda a tothom. Gràcies, Luisa, per convidar-nos a l'acte. Alcaldessa, regidores, pregonera senyora Roser Jordà, presidenta del col·lectiu de dones, i a Luisa Gimeno, companys i companyes del consistori, amics i amigues. Benvinguts i benvingudes a la celebració institucional de Santa Àgueda. Com és tradicional aquí, d'aquí uns moments, proclamarem l'alcaldessa i les regidores d'aquest any 2017. Enguany l'alcaldessa que vàreu escollir és la senyora Rosa Maria Ribes, que estarà acompanyada per les seves regidores, la senyora Ana García, la senyora Maria Macías i la senyora Dolors García. Abans, però, deixeu-me dir unes paraules breves. El que fem per Santa Àgueda és un acte simbòlic en què es nomena un consistori femení. Actes com aquest, avui en dia, són un reconeixement a totes les dones, tant a les que treballen a casa seva cuidant les seves famílies com a aquelles que treballen fora i el dia a dia és molt dur. És un homenatge a totes les dones i de totes les edats. És un dia com avui, es vol reconèixer les àvies, que no les hem de deixar de banda, que tenen cura dels seus nets mentre els pares van amunt i avall tot el dia. Les àvies s'han convertit en un dels pilars d'aquesta societat que sempre va molt de pressa. Portar i anar a buscar la canalla a l'escola, donar-los el dinar, el berenar, vigilar que facin els deures i moltes, moltes, moltes tasques que déu-n'hi-do el dia a dia, no? També les filles d'aquestes àvies que fan mans i mànigues per arribar a tot arreu, amb la seva vida professional i familiar. Però també a les més joves que estan iniciant les seves carreres laborals o encara estan estudiant. Totes estan representades en aquest consistori femení que estem a punt de proclamar avui. Una última reflexió. Homes i dones han d'anar junts, en paral·lel. Ens hem de complementar i ajudar-nos. Com he dit abans, el dia d'avui és molt bonic. És un ple simbòlic, ple de simbolisme, que pretén donar-vos les gràcies per la vostra dedicació diària per tots nosaltres. Homes, dones, nens, nenes. I per acabar, voldria felicitar la que serà també la dona treballadora 2017, que de moment encara és un secret, no se sap el nom, però deixeu-me que li doni l'enhorabona per avançar, perquè si l'heu triat és perquè se ho mereix i molt. I res més, gràcies a tots i a totes i que tingueu una molt bona festa de Santa Àgueda. Donarem pas ara a la que hem escollit pregonera de la Festa Santa Àgueda 2017.
la senyora Roser Jordà Rius, nascuda a Ascó. És llicenciada en Publicitat i Relacions Públiques per la Universitat Rovira i Virgili, amb el primer cicle comú en Periodisme i Comunicació Audiovisual. Màster en Comunicació de les Organitzacions i Relacions Públiques per la Universitat de Barcelona i màster en Direcció de Comunicació per l'Escola d'Alta Direcció i Administració de Barcelona. En aquest últim va obtenir el Premi al millor projecte de comunicació empresarial, un guardó que va recollir en un acte al Palau de la Música. Formada també en Protocol i Relacions Institucionals per la Universitat Oberta de Catalunya i també com a Community Manager per la URB. Va començar a treballar a Canal Reus Televisió com a Relacions Públiques i Promoció del Mitjà, un perfil nou per al mitjà que va desenvolupar durant un any, fins que va assumir la coordinació de la televisió local d'Ascó, un càrrec que ja fa més de 10 anys que ocupa. Quan vulguis, Roser. Moltes gràcies, Roser. Il·lustríssim senyor alcalde d'Ascó, senyors regidors, senyores regidores, presidenta del col·lectiu de dones, alcaldessa i regidores, i assistents avui aquí a l'acte de proclamació de l'alcaldessa i regidores en motiu de la festivitat de Santa Àgueda. És un veritable honor ser avui la pregonera d'un acte tan simbòlic, tan representatiu i amb tanta càrrega reivindicativa com el de donar visibilitat a la dona dins del món actual. Era un dimecres quan vaig rebre la trucada per proposar-me estar avui en aquest lloc. El nomenament em va deixar, com ho podria dir? Expectant, podria ser la paraula. Jo? Em van venir tantes idees i pensaments al cap i és que, sincerament, en algunes ocasions m'he sentit amb la necessitat d'aportar què és el que com a dona he sentit al llarg dels meus 34 anys. Però ja davant de l'ordinador em vaig aturar. Què puc dir jo com a dona a les dones? Llavors vaig entendre que avui tinc l'oportunitat de compartir les meves reflexions, els meus sentiments i tot allò que crec que em defineix com a dona. Inevitablement vaig pensar en la figura de Santa Àgueda. La religiositat sempre ha estat vinculada a les celebracions de la nostra cultura, tot i que amb el pas inexorable dels temps, moltes han adquirit àmplies simbologies i significats. La jove Àgueda, nascuda fa gairebé 1.800 anys, un món tan allunyat de la realitat dels nostres dies, va lluitar fins al límit de la seva vida per mantenir intacta la convicció en la seva fe, malgrat que tot el que l'envoltava l'empenyés a abandonar-la. És aquesta convicció i la fortalesa amb la que va defensar allò en el que creia el que la lloa 1.800 anys després i pel que simbolitza l'esperit de lluita gairebé innat de totes les dones del món, siguin religioses o no. Em faig una petita idea de quin era el paper de les dones en temps de Santa Àgueda. De fet, les coses no van canviar gaire fins al primer terç del segle XX. No deixa de ser una tràgica paradoxa que el fet que durant la Primera i la Segona Guerra Mundial, amb la pèrdua de milions de vides humanes i també milions d'homes al front, va fer que la dona assumís tasques i un paper en la societat, fins llavors vetat per a elles. En moltes ocasions he pensat que sóc una afortunada d'haver nascut en aquesta època. Sempre he reivindicat les mateixes condicions per a ambdós sexes i m'he sentit tan lliure d'haver fet el que he volgut, tot i que en algunes ocasions he vist l'herència que arrosseguem després de tants segles sent just l'eslabó per sota dels homes. Una d'aquestes potser us semblarà una banalitat. Jo devia tindre 6 o 7 anys. El meu germà era escolanet i a mi em feia moltíssima il·lusió ser-ho també. Un dia li vaig dir al mossèn, just a l'escola, tot emocionada abans de la classe de religió, mossèn, vull ser escolaneta. Un desig d'infantesa, res especial, però un desig que semblava ben senzill de complaure. Ui, no, no pot ser-ho, només poden ser-ho els nens. Va ser la resposta. Recordo perfectament aquell moment, aquella frase tan curta, però que tot i això no se m'esborra. No va ser el tema, ni el fet que m'haguessin dit que no. Era perquè era una nena? Com ho pot entendre això una criatura? Què canviava la meva il·lusió de la d'un nen? Potser el fet que ho recordi amb tanta claretat ho fa precisament la incomprensió d'aquell moment. Per a mi, aquella vegada potser va ser la primera que, sense saber-ho, semblava pagar el preu d'una dona. He de reconèixer per això que el meu costat més reivindicatiu vers les dones
va sorgir ja de més gran. He vist la violència de gènere de molt a prop. Amigues que han condicionat el seu futur i han canviat la seva manera de pensar només pel beneplàcit de la persona que tenen al costat. També m'he trobat amb un xoc de generacions entre el que van viure els meus pares anys enrere i la manera en què ha canviat tot. Un dia, parlant amb el meu pare sobre precisament com ha canviat la figura de la dona dins la societat, li vaig dir: «M'has educat per ser autònoma, m'has donat la possibilitat de formar-me com a professional, m'has donat la llibertat per viatjar i conèixer gent, t'has alegrat quan he aconseguit reptes i has estat al meu costat quan pensava que tot s'enfonsava. Estàs orgullós?» Doncs hi ha llocs encara al món on les dones no tenen permès ni l'accés a la universitat i fins i tot en alguns països no poden viatjar sense un permís del seu marit. T'imagines que em passés a mi? Com et sentiries com a pare? Crec que li vaig tocar la fibra. I arriba un dels moments que podria dir més incerts i alhora més meravellosos de la meva vida: ser mare. Què se sent? Intentaré explicar-vos com he viscut aquesta transformació. Fins llavors la meva vida era tota meva, tota, tota. Sempre he estat una persona que m'enredo en mil i una coses, a vegades sense saber com, de manera que sempre tenia coses a fer. Treballava, però estudiava, practicava esport, aprenia idiomes, organitzava trobades en amics, viatges, cuina, punt de creu. La llibertat de fer el que vols i quan vols. I de cop, mare. El primer mes me'l vaig passar gairebé tot en pijama i dinant fora d'hores. De fet, vaig pensar en més d'una ocasió: i això sempre, sempre serà així? A mi ningú m'havia dit que passaria tot això. Jo m'imaginava que era com els anuncis: una mare tota pentinada, amb una cara d'haver dormit les seves 8 hores, amb un petit als braços rient i la mar de feliç, sense còlics, sense mocs, amb el paquet netet. Serà possible? Doncs bé, aquest canvi radical va ser per a mi com anar a 120 km per hora per l'autopista i de cop posar el fre de mà. I després això ha de ser mare treballadora. Les que treballen fora de casa, com les que treballen a casa, que també és treballar. Un altre secret que descobreixes quan t'hi trobes de ple. Se suposa que has de poder tot en només 24 hores? No podríem fer 32? Feina completa, nena feliç, casa impoluta, dormir les 8 hores... En sèrio? I penses: si això ho han fet totes les que m'han precedit, jo també he de poder. Sí, és veritat, canvien tantes coses, tantes, però en descobreixes una tan gran que per molt que t'ho hagin explicat, només ho pots viure. És l'amor infinit, sense límits, sense condicions. Un amor tan dolç com dur a la vegada. I un instint de protecció que vaig entendre que m'acompanyaria fins a la resta de la meva vida. L'instint que també sé que amb els anys em convertirà en la pisada de la mama. Però no ha estat només el fet de ser mare, sinó que ja ha sumat el que hagi arribat a una conclusió. Hem adquirit el màxim de les nostres capacitats. Se'ns exigeix i ens exigim el màxim en tot. Per nosaltres mateixes, per la societat, pel ritme en el que avança el món, hem demostrat que podem amb tot i més, totes. Com em van dir una vegada, som poderoses. Poder de superació, de treball, d'amor incalculable. I això ens hem de creure-ho nosaltres. Però a més de creure-ho, crec que cal aprendre de nosaltres mateixes. És un consell que em faig des de fa anys. Aprèn del que veus, del que et passi, sigui bo o dolent, perquè potser t'ajudarà en un futur a encarar una situació, a sortir-te'n d'un problema o a saber com respondre-hi. Així he après moltes coses, i de les dones encara més. Nosaltres, en un sentit o un altre, som admirables. Aquí en aquesta sala hi ha dones que tenen una intel·ligència emocional que amb la seva fortalesa i la seva actitud han superat murs infranquejables. I s'han encarat els temors de la vida amb una gran rialla i vivint cada minut com si fos únic. Altres que han patit dins del món laboral, però que s'han aixecat, han lluitat i demostren al món que tot és possible. Dones que no seran titulars de cap portada, però que han estat autèntiques heroïnes darrere les portes de casa seva. Altres que s'han deixat la pell per donar als fills allò que elles no van tenir oportunitat de tenir. I altres que han treballat com a guerreres per arribar on volen i veure complerts els seus reptes. Mireu en cadascuna de vosaltres el vostre talent,
el vostre poder, sigui quin sigui, perquè totes el tenim, ens diguin el que ens diguin. Jo no reclamo la igualtat de gènere, ho sento, no som iguals, no podem ser-ho. Genèticament ja tenim diferències, i és que està comprovat que les dones i els homes tenim desenvolupades diferents àrees del cervell, un codi que heretem dels nostres avantpassats primitius. Us recomano una lectura que es diu Perquè els homes no escolten i les dones no entenen els mapes, d'Alan i Bàrbara Pease, que són experts en relacions personals i que és una passada de llibre. Bé, com us deia, jo no reclamo la igualtat de gènere, sinó que reclamo la igualtat en les capacitats entre els homes i les dones, que es valori per igual les nostres habilitats, el nostre talent, dins la societat, dins del món laboral. Si sumem, podem arribar a l'excel·lència en tots els àmbits. És en això on crec que encara hi ha un llarg camí per recórrer, on cal ensenyar la igualtat de les capacitats entre homes i dones ja des de ben petits. L'habilitat d'un jugador de futbol no és la mateixa que la d'una jugadora? Doncs perquè llavors només es visibilitza el joc dels homes. Casos potser que ens queden més lluny, com la diferència de sous dels grans actors i actrius de Hollywood, però d'altres més a prop, com en empreses petites o institucions públiques. Per què hem de seguir llegint que el salari dels homes en l'estat espanyol és un 19% superior al de les dones? És intolerable. No és qüestió de posar conceptes sota els paraigües de masclista o feminista. És qüestió de ser persones, amb les nostres virtuts, els nostres defectes, però valorant-nos precisament pel que som, humans. Als nostres hereus els hem de deixar el sentit de la capacitat, sigui quina sigui la seva condició. Han de saber que són capaços de fer el que es proposin a la vida, sense que ningú els posi una etiqueta rosa o blava. Vull acabar amb una reflexió. Si girem la vista enrere, quan? 50 anys? Quin era el paper de la dona? Quin és ara? Hem aconseguit tot aquest recorregut en tan poc temps que estem a punt d'aconseguir-ho. Queda poc, però hem de continuar com fins ara, seguir fermes, com Santa Àgueda davant del procònsul, en les nostres conviccions. Bé, jo no sé si això és el que s'ajusta al que ha de ser un pregó en un dia tan especial com avui. Jo el que he fet és simplement donar el meu testimoni com a dona en el món que vivim. Ara sí, moltíssimes gràcies de nou al col·lectiu de dones per haver-me permès aquesta oportunitat i des d'aquí també felicitar la nova alcaldessa i les noves regidores. Que tingueu una gran festa en honor a Santa Àgueda. Ara la nostra presidenta li farà entrega d'un obsequi. Ara, un cop hem escoltat el plegó de la Roser, tot sigui, passarem a fer el relleu dels càrrecs. En primer lloc, la senyora Ramona Llobet, regidora de la Festa de Santa Àgueda 2016, posarà a la banda la senyora Anna García, regidora de Santa Àgueda 2017. L'alcalde en funcions li passarà la vara. També el regidor Ramon Plaça li farà entrega d'un obsequi en nom de l'Ajuntament. I la regidora Margarida Daura li lliurarà un ram de flors.
Finalment, la senyora Dolors Monté, membre del col·lectiu, li donarà un altre obsequi. Bueno, també tenim un ram de flors per entregar a la regidora sortint, a la senyora Ramona Llobet, qui li serà lliurat pel regidor Josep Serra. Anna, què vas sentir en el moment en què et van comunicar que eres regidora d'aquesta festa, de la Festa de les Dones? Pues mira, estava al matí amb els nens, tenia els meus nets, els vaig dutxar, els vaig vestir i estaven allí pintant a la cuina i toca el mòbil. I vaig pensar, dus a la meva filla. I agafo el telèfon i sentia molt soroll de dones. I Maria Luisa em diu, Anna, has sortit de regidora de les dones. I dic, ah, sí? Pues vale, gràcies. Me va fer molta il·lusió, perquè fa uns quants anys que ho va ser la meva mare, i ella ho va viure amb molta il·lusió, i ja era quasi que tenia 80 anys. I bueno, he pensat, ara vic el que va viure la meva mare. I m'ha fet molta il·lusió, de veritat. Anna, quins valors destacaries de la dona? Ui, moltíssims. Sacrificada, sumissa, treballadora. Bueno, és que és el pilar d'una casa. Una dona és el pilar d'una casa. Si falla la dona, la casa va a terra. És el meu punt de vista, però crec que és acertat. I ara, seguidament, la senyora Paulina Serra, regidora de la Festa Santa Àgueda 2016, posarà la banda a la senyora Maria Macías, regidora Santa Àgueda 2017. L'alcalde en funcions li passarà la vara. La regidora Montserrat Lerma li farà entrega d'un obsequi en nom de l'Ajuntament. I el regidor, Miquel Àngel Ribes, li farà entrega d'un ram de flors. I serà la Magda Viernes, com a membre del col·lectiu, li donarà un obsequi en nom del col·lectiu. Com no, també tenim un ram de flors a la regidora sortint, Paulina Serra, que li farà entrega el regidor Miquel Àngel Ribes.
primer lloc, felicitats i preguntar-te com has viscut la tarda d'avui. Muy bien, estoy muy contenta. Maria, ets mare, ets empresària, com ho portes, com ho fas per poder-ho compaginar tot? Corriendo mucho y durmiendo poco. Bueno, Maria, sol em queda dir-te que gaudeixis molt del càrrec que ocupes i que vagi molt bé la festa de Santa Àgueda. Muchas gracias a todos. I ara, la senyora Maria Clara Santiago, regidora de Santa Àgueda 2016, posarà a la banda la senyora Dolors García, regidora de Santa Àgueda 2017. L'alcalde en funcions li passarà la vara. I ara serà el regidor Ramon Plaza qui li farà entrega d'un obsequi en nom de l'Ajuntament. Seguidament, el regidor Josep Serra serà el que li donarà un ram de flors. I ara la senyora Tere Faura, com a membre del col·lectiu, li farà entrega d'un obsequi. I ara, a la regidora sortint, Maria Clara Santiago, serà la que rebrà de mans de la regidora Margarida Daura un ram de flors. Sempre fa il·lusió compartir uns dies de germanor amb totes les dones, perquè sí que et veus pel poble o comparteixes alguns moments, però tant com esta festivitat de Santa Àgueda que anem juntes a tots els actes, doncs no, i sempre és un motiu d'alegria compartir amb les altres dones. Tu fa molts anys que participes a la festa de Santa Àgueda. És per tu una cita ineludible? Doncs algun any he fallat, tot i que no ha sigut perquè vulga, sempre que puc vinc, perquè realment és el que et comentava, que és dels pocs moments que realment compartim tot amb les dones, perquè és el que et deia, és una festa que a tots els actes vas amb elles i és molt bonic, sempre que puc vinc, i a més encoratjo a tota la gent que pugui vindre a que ho faci perquè s'ho passen superbé, a vegades és la perea o la vergonya o allò de dir l'any que ve, i realment quan hi ets disfrutes moltíssim. Ara passem a nomenar a la màxima autoritat, a la nova alcaldessa de la Festa Santa Àgueda 2017, a la senyora Rosa Maria Ribes. I serà la senyora Maria Rosa Rius, alcaldessa de Santa Àgueda 2016, qui li posarà la banda. L'alcalde en funcions serà la que li passarà la vara. La regidora Montserrat Lerma li farà entrega d'un obsequi també en nom de l'Ajuntament.
ara serà el regidor Josep Serra qui li lliurarà un ram de flors. I ara serà la presidenta del col·lectiu de dones, la senyora Luisa Jimeno, qui li farà entrega d'un obsequi en record a la nova alcaldessa. Bueno, la màxima autoritat, Com no podia ser més, a l'alcaldessa sortint, la senyora Rosa Maria Rius, també rebrà un ram de flors de part del regidor Miquel Àngel Ribes. Bueno, ara anem a desvetllar el nom de la senyora treballadora 2017. Un cop fet el traspàs de càrrecs, la presidenta del col·lectiu passarà a desvetllar el nom de la senyora que des del col·lectiu hem escollit com a dona treballadora 2017. Avui tenim el goig de presentar i donar homenatge a la dona treballadora 2017. Una bona representant pel poble d'Ascó. Ha sigut una persona discreta, cuidadora i molt treballadora. Us presentem a la senyora Olga Vilella Sánchez. El regidor, el senyor Ramon Plaça, li lliurarà un ram de flors. L'alcalde en funcions també li farà entrega d'un obsequi en nom de l'Ajuntament. I en nom del col·lectiu, qui li entregarà un altre obsequi serà la nostra presidenta, la Luisa Jimeno. Bueno, enhorabona a totes i aprofiteu-vos del meu càrrec, encara que sigui per poquet temps. També dir-vos a totes les senyores que gaudiu d'aquests dos dies de festa, dies de germanor, dies de compartir vivències amb les altres senyores i, sobretot, dies de passar-s'ho bé, deixant de banda els problemes, les preocupacions i tot allò que ens comporta angoixa. Vivim l'avui, que el demà Déu dirà. Així doncs, visca Santa Àgueda 2017. En primer lloc, felicitaré a la pregonera, que ha fet un pregó molt maco, i a la... com és? La dona treballadora. Vale? Bé, començava en primer lloc, però he començat per aquí. Vull fer esmena de la feina i esforç de la Junta del Col·lectiu per l'organització de la festa perquè tot surti bé
i al consistori el seu recolzament. És un orgull per mi haver format part del grup de dones que vam impulsar i legalitzar el col·lectiu. A través de les quotes de les sòcies i la col·laboració de l'Ajuntament podíem tirar endavant els nostres objectius. Si la festa ha arribat fins avui, ha estat gràcies a totes les dones que han format part de la Junta, en totes les seves etapes, i, com no, de totes les sòcies. Us encoratjo des d'aquí, a totes, a participar i col·laborar en tots els actes que organitzi la Junta per a tot el col·lectiu, que any rere any es va consolidant una mica més. Vull recordar la meva mare, que l'any 2000 va sortir regidora, i també un record per a alcaldesses, regidores i sòcies que ens han deixat aquests anys. Aprofito el meu mandat com a alcaldessa, juntament amb les regidores, per demanar al consistori la sol·licitud de que tinguin present els següents punts. La constitució d'un patronat independent per l'estudi i manteniment de la part vella del poble. L'estudi de viabilitat de construir l'hotel que es vol ubicar al complex lúdic, fer-lo a Ca d'un Àngel, amb el paratge i edifici idoni que allí hi ha. Reivindicar la construcció d'unes escales mecàniques que faciliten la comunicació entre la part alta i la part baixa del poble, com algú ja ho havia proposat. Possiblement aquests punts, i amb d'altres, l'Ajuntament ja els té present. Creiem que per al nostre mandat són suficients aquestes ordres. Desitjo que ens acompanyeu aquests dos dies a gaudir dels actes programats. Bona festa de la nostra patrona. Visca Sant Àgueda i visca Ascó. Ara serà l'alcaldessa 2016 la que ens adreçarà unes paraules. En primer lloc, vull felicitar de tot cor a l'alcaldessa, regidores i pregonera de les festes de Santa Àgueda d'aquest any 2017, i a la dona treballadora, Olga, desitjant-los que gaudeixin plenament d'aquesta festa tan nostra. Perdó. Diu així el llibre de Coelet: tot el seu moment sota el cel, i per cada cosa hi ha un temps. Doncs bé, ara per a mi és el temps de l'acomiad com a alcaldessa del 2016, i l'ocasió em brinda l'oportunitat de fer palesa la tasca que durant l'any porten a terme la Junta del Col·lectiu i la seva presidenta a l'hora de preparar-nos una festa. Les taules ben parades, els regals, la música, les exposicions tan acurades que organitzen, són moltes les hores dedicades a i per a les dones, i de vegades sabent que l'esmerç de la seva dedicació i treball no complaurà a tothom. Encara que això no ha de tenir massa importància, perquè l'important és que hi posin tot el seny, i això és el que val i el que compta. Que ningú cregui que són paraules buides el que dic, sinó que transmeto el que vaig veure i vaig viure. Demà, quan seuré a taula, el meu pensament, i com a petit homenatge, serà per a totes les dones que fan possible una vegada més la festa de Santa Àgueda, entre d'altres. Posada a aflorar sentiments, vull donar les gràcies a la Mari Carmen de Béjar per tota l'empenta i suport que sempre m'ha donat, perquè sense ella res hagués sigut igual. No es pot demanar més d'una amiga. Gràcies, Mari Carmen. I ara sí, ara toca a les regidores del 2016. Us he deixat per l'últim perquè és com si fóssiu de casa, perquè al llarg de l'any s'ha establert entre nosaltres un fil invisible que ens ha transmès una complicitat amigable que m'agradaria que durés per sempre. Algú em va dir que al començar els actes l'any passat estava molt seriosa, i és veritat. Jo donava les primeres passes tant com a membre del col·lectiu com a ser protagonista d'una festa, i vosaltres ja em veníeu de tornada d'ambdues coses, però la vostra experiència em va recolzar i vam formar un bon equip. Gràcies, Maria. Gràcies, Ramona. I sobretot, gràcies, Paulina, perquè va ser l'espurna del foc de l'alegria que va fondre el gel dels meus temors, i vaig poder gaudir al màxim
de tota la vetllada. No canvis mai, Paulina. Gràcies a tothom per haver-me escoltat. Desitjo que tingueu una bona festa i que Santa Àgueda ens beneïxi a totes. Això de ser regidora dona moments tan divertits com de pongo la banda, quito la banda, pa arriba, pa abajo. No vull ser repetitiva perquè un cop més pues, l'únic que cal és felicitar la pregonera, que evidentment no s'esperava menys d'ella, felicitar la dona treballadora i agrair sobretot als membres de la Junta del Col·lectiu que any rere any ens preparen la festa perquè les dones poguéssim gaudir. No solament la festa d'avui, sinó durant totes les activitats que porten a terme tot l'any. I res més, a gaudir tots de la festa i a divertir-nos, que és la festa de les dones. Rosa Maria, alcaldessa 2017. En primer lloc, donar-li l'enhorabona. Com ha viscut la tarda d'avui? Tarda, pues molt bé, molt contenta i veure l'ambient que hi ha, que tothom estem contents i estem alegres. Sí, sí. Suposo que va ser una sorpresa quan li van anunciar que havia estat escollida alcaldessa. Va ser una sorpresa, sí, precisament perquè estava a Tarragona. I em van trucar per telèfon i em pensava que em castava en una petita broma. I allò que... Però després no, ja vaig veure que la cosa era doncs, certa i molt contenta, molt, molt, molt. Creu que amb actes com aquest s'intenta impulsar que hi hagi igualtat entre homes i dones? Pues no sé què dir-te, perquè a veure, si no deixen entrar homes, el meu home ha vingut avui, però m'ha dit una noia ara aquí que ella va ser alcaldessa un any i va demanar perquè vingués el seu home i no li van deixar vindre. Això tampoc no ho trobo bé, perquè si la festa és de la dona, de la pròpia dona del senyor aquest, pues lo lògic és que vingui a participar. Jo no tinc filles, tinc 4 fills, per tant, m'han de vindre a recolzar els fills i les joves. No sé què dir-te amb això. En el discurs que ha fet aquesta tarda hem pogut escoltar que ha fet una sèrie de propostes. Com ha sorgit això? Home, perquè són coses... Mira, jo visc a la Part Vella i tenim molts problemes d'humitat. Ara estem fent obres a casa i s'han trobat que els paletes estan treballant amb l'aigua per les parets. Llavors penses, bueno, a veure, a la Part Vella passes pel carrer que vulguis i tots estan oberts, pràcticament. I a la veritat, jo em sembla a mi que es necessita un... no sé com dir-ho, un arreglo profund de tot el que és la Part Vella, perquè és molt maca i llàstima que es vagi perdent. Fer un petit agraïment a la nostra companya, la Roser Grau, que ha sigut la conductora d'aquest lluita. El senyor alcalde li farà entrega d'un ram de flors. Moltes gràcies. Sí, he estat la pregonera d'aquesta festa de Santa Àgueda i la veritat és que molt il·lusionada amb la trucada quan m'ho van dir perquè, clar, va ser tota una sorpresa i el primer que vaig pensar és com enfocaria el discurs. I llavors, doncs bé,
amb les setmanes i el dia a dia, doncs vaig pensar enfocar el que volia dir en base a les meves experiències com a dona i sobretot dins del món actual en el que vivim. Llavors espero haver fet un pregó a l'alçada de l'acte i del que importava, que era el dia d'avui, i des d'aquí doncs felicitar també a l'alcaldessa, a les regidores i tot el col·lectiu de dones per aquest esforç i haver pensat en mi per haver estat la pregonera d'aquest acte. Suposo que és una festa que totes vivim i que encara ens queda molt per disfrutar. Fill i de l'Esperit Sant. Que la gràcia i la pau de Déu el nostre Pare i de Jesucrist el Senyor siguin amb tots vosaltres. I dintre d'aquesta celebració que hi cap tot, celebrem la vostra festa, la de les dones, posant per intercessora nostra davant Déu Santa Àgata, ella que va ser deixeble de Jesucrist, que va ser forta en la fe, que va ser resistent en el martiri. Serem convidats per la paraula de Déu a reafirmar d'una manera especial les nostres ganes de ser testimonis de Jesucrist el Senyor, tant amb la nostra manera de viure com amb la nostra paraula. Lectura del llibre del profeta Isaïes. Diu el Senyor: comparteix el teu pa amb els que passen fam. Acull a casa teua els pobres vagabuns. Si algú no te roba, vestix-lo. No el refugis, que són germans teus. Llavors esclatarà en la teua vida una llum com la del matí i es tancaran a l'instant les teues ferides. Tindràs per avantguarda la teua bondat i per redaguarda la glòria del Senyor. Quan invoques el Senyor, ell et respondrà. Quan crides auxili, ell te dirà: aquí em tens. Si no intentes de fer caure els altres, ni els ensenyales amb el dit, pronunciant una maledicció. L'home just, compassiu i benigne, és llum que apunta a la fosca. Sortós l'home que presta de bon grat, que disposa a consciència els seus afers. El just no caurà mai i deixarà un record inesborrable. Viu sense por de les males noves. Se sent ferm, confiant en el Senyor. Té el cor inconmovible, res no tem. Reparteix el que té o dona als pobres. La seva bondat consta per sempre. Pot alçar el front amb dignitat. Jo al Senyor, ànima meva. Germans, quan vaig venir a vosaltres, no us vaig anunciar el misteri de Déu, amb el prestigi de l'eloqüència i de la saviesa. Entre vosaltres no vaig voler saber res més que Jesucrist, i encara clavat a la creu. I em vaig presentar davant vostre, feble, esporeguit i tremolós, en tot allò que us deia i es predicava. No hi entraven paraules que s'imposessin per la seva saviesa, sinó pel poder convincent de l'Esperit, perquè la vostra fe no és fonamentada.
en la saviesa dels homes, sinó en el poder de Déu. És paraula de Déu. Les imatges de la sal i la llum per descriure el seguidor de Jesucrist en un primer moment semblen anar cada una pel seu cantó. Mentre que la sal és discreta i es dilueix fins a desaparèixer com a gra de sal, la llum demana exhibir-se perquè tothom la vegi. Són, però, dues imatges que es complementen. La sal sola no es pot menjar, però posada adequadament fa que els aliments tinguin gust apetitós a l'hora de menjar-los. La llum no fa que les coses existeixin, fa que es vegin. Santa Àgata és sal que posa el tas de Crist a la vida. És llum que, donant sentit cristià a l'existència, il·lumina el camí de seguiment de Jesucrist, el Senyor. Àgata, en grec, vol dir la bona. I entre les maragdes, sempre més copejades, es busca l'àgada. El mateix procònsul va a veure-la i li pregunta: què decideixes? Estàs convençuda que allò que tu adores és una aberració? Oh, no, Quincià. Cada dia que passa tinc més clar que estic en l'única veritat i que Jesucrist és l'únic que ens pot donar la vida. Ell és l'únic que ens pot salvar. El tirà dona ordres més severes: que la turmentin fins que mori, fins que no quedi en ella la més mínima força. La soten bàrbarament, que veuen que no la poden fer desistir de la seva fe en Jesucrist. I, agenollada, prega demanant perdó pels seus botxins i per la seva ciutat de Catània. Gràcies us siguin donades, Senyor, pel coratge que m'heu donat. Maneu-me anar cap a vos, per tal que pugui cantar per sempre amb vos en la glòria i morir blanca i pura com havia viscut. Pels malalts i per tots els qui experimenten en el seu cos el dolor i la feblesa, preguem. Escolteu-nos, Pare. Per les dones que viuen enmig de dificultats, les que són maltractades o pateixen la soledat, preguem. Escolteu-nos, Pare. Per les que volem imitar l'exemple de Santa Àgata, vivim la fe en rectitud de generositat i disponibilitat, preguem. Escolteu-nos, Pare. Que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, el vespre en què el van trair, prengué el pa i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el passà als seus deixebles, tot dient: preneu i bebeu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna,
vessada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això que és el meu memorial. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos la pau. Senyor Déu nostre, que adorneu de moltes maneres la vostra Església amb la virtut i la vida dels vostres sants. Mireu bondadosament els vostres fills i les vostres filles que volen menjar amb devoció aquestes coques en memòria de Santa Àgata. Enfortiu-los en la contemplació de la seva fortalesa. Allibereu-los de tot mal. Feu que creixin en l'amor els vostres manaments i que avancin segurs cap a la vida eterna. Amb la intercessió de Santa Àgata, per Crist, Senyor nostre. I ara, la de Sant Blai. Sou beneït, Senyor Déu nostre, que tot ho ompliu de les vostres benediccions. Concediu als vostres servents que prendran amb devoció aquests aliments en memòria de Sant Blai, que per la seva intercessió siguin preservats dels mals de la gola, rebin sempre els dons de la vostra gràcia i creixin en l'amor a vos i als germans mentre busquen els dons del cel. Amb la intercessió de Sant Blai, per Crist, Senyor nostre. Bon profit aquí, bon profit allà, i bon profit demà, i que la festa sigui ben reeixida. Germanes i germans, aneu-vos-en en pau.
Olga, ahir la sala d'actes de l'Ajuntament va vibrar quan va sentir el nom de la propera dona treballadora, que és vostè. I vostè també va vibrar perquè es va emocionar. Molt, molt, me va emocionar molt. De veure aquells aplaudiments i tot, me va emocionar. I no jo sola, que vaig veure molta gent que plorava. Suposo que ha degut costar mantenir un secret, perquè vostè ja fa dies que ho sabia. Com va anar? Com li van dir? M'ho van dir, jo primer vaig dir que no, però les meves filles van dir, no mama, no diguis que no, perquè és una cosa molt bonica i ho has de viure. I sí, doncs després vaig dir que sí, però ja em van dir que no digui res. I no he dit res només que a les meves filles i a les meves germanes, ja tinc un mes. Un record també que queda per les filles, pels nets, per vostè mateixa, tota una vida de treball i dedicació, oi? Sí, fill meu, sí. Me n'he fet molt temps de treballar, però en salut ho he passat tot. On ha treballat molts anys? Jo a la nuclear 21 anys vaig treballar. Després vaig treballar a Camiliu també, 5 o 6 anys abans de la nuclear. I després la feina de casa, anàvem a l'Oliva, anàvem a la Cirera, perquè treballant me n'anava a la Cirera i, escolta, jo no parava. Tenia els meus sogres també, que jo quan me vaig casar ja em vaig posar amb els meus sogres. I tota la vida he estat cuidant. I ara tinc les meves germanes i mentre pugui, doncs les tindré. I ho faig a gust. Doncs, Olga, moltíssimes felicitats. Sap que li queda un dels homenatges més bonics que es fa a la comarca, que és aquesta celebració de la dona treballadora? Sí, penso que el dia 8 i el dia 9 de març, me sembla, sí. És un acte molt bonic i, de veritat, aquest any, igual que molts altres, aquest any també portarem una candidata de número 10. Gràcies a tots. Gràcies a tot el col·lectiu d'haver-me triat a mi, perquè, escolta, molt contenta, molt. El dinar per fi de Santa Àgueda, un dinar on hi ha, bueno, fa molt goig aquesta taula tan gran, plena de gent. Quantes dones sou avui al dinar? Pues en total n'han sigut 106. Un cap de setmana ple d'activitats amb un programa on han participat totes les dones d'Ascó que han volgut sumar-se en aquesta festa de Santa Àgueda. Com han anat? Quina ha estat la valoració que en feu des del col·lectiu i vostè com a presidenta de l'entitat? Pues jo crec que, bueno, personalment penso que la valoració és molt bona, totalment positiva, amb tots els actes que anem portant a terme, però la festa que hem viscut este cap de setmana ha sigut molt emocionant. Teníeu una mica de dubtes que potser al ser de dos dies hi hagués menys gent als actes o no? Ja, suposo que ha sigut satisfactori. Jo crec que ha sigut satisfactori. Sempre solem ser el mateix número de persones les que participem. No sé, 8 o 10 amunt o avall, però sempre som sempre les mateixes. Alegria també en un dia com avui el compartir, el fet de compartir totes aquestes dones una mateixa taula, un mateix dinar, no? Pues sí, és un dia de germanor entre totes les dones d'Ascó i la veritat és que és bonic, emocionant i bueno, i que crec que això no s'ha de deixar perdre mai.
Doncs no sé si queda res més, no sé si Maria Luisa vol animar a la gent a que continuï disfrutant d'aquesta Santa Àgueda molts anys més, i bueno, a seguir disfrutant, no, del dia d'avui. Pues sí, jo ahir ja ho vaig dir a l'Ajuntament, a l'acte que van fer a l'Ajuntament, que això, pues, les noves generacions s'han d'anar implicant perquè això, pues, tingui continuïtat, que no es deixi perdre mai, perquè ja són molts anys els que fa que se celebre i és bonic que ens trobem totes les dones. Ahir a l'Ajuntament va ser un acte molt lluït perquè participe la corporació, que també, pues, fa que així ho sigui. No cal dir, la pregonera que van tenir va ser excepcional, una persona que es va lluir perquè va fer un prego fantàstic, i tot en si, la dona treballadora, l'alcaldessa, les regidores i tota la gent que participe, que va ser molta, i va fer que el conjunt fos molt maco.